Benvinguts de nou als tallers de l'Eva juntament amb Òmnium Cultural. Avui us ensenyarem a fer un marro, altrament conegut com a 3 en ratlla. Espero que us agradi l'experiència. Per fer aquesta activitat necessitarem un paper de diari per protegir la taula, pintures de diferents colors per pintar les nostres fitxes, pinzells, un tros de roba per poder-hi fer el tauler, pedres que farem servir com a fitxes. Si no tenim l'oportunitat o l'opció de poder anar a buscar pedres al riu o en el camí, podem fer servir també retalls de cartrons que tinguem a casa o botons o qualsevol altra alternativa a una fitxa que puguem tenir a casa i que puguem diferenciar dos equips. I alguna cosa per estampar damunt de la roba, com pot ser una goma d'esborrar, uns taps de suro, evidentment la tinta per estampar i un rotulador permanent. Per donar el detall final del nostre treball necessitarem una mica de cordill i una etiqueta. I anem a començar l'activitat. Començarem pintant les pedres. He agafat les pedres, 10 pedres, 5 per cada jugador, i el que farem ara és pintar-les de colors. Evidentment, cada grup, les pedres estaran pintades igual per poder-les identificar. Per pintar-les faig servir pintura acrílica. Si no tenim pintura acrílica podem fer servir pintura tèmpera. L'avantatge de la pintura acrílica és que és plàstica i per tant el resultat és més brillant i evita també que l'aigua la desfagi. Amb la tèmpera sempre tenim l'opció de vernissar-la amb molta cura. Comencem fent una primera capa abans de fer detalls. Pintades les deixarem damunt d'una superfície porosa perquè s'assequin. Una superfície que no sigui un paper, perquè si no el paper s'enganxarà a la pintura. Ja tenim les nostres pedres pintades i seques i ja anem a fer-los una mica d'ornamentació i de detalls finals perquè quedin més boniques. Un cop fet els últims detalls, els deixarem assecar. Mentre deixem assecar les pedres, ens dedicarem a fer el tauler. Per fer-lo necessitarem alguna cosa per estampar, com ara, per exemple, una goma d'esborrar. Pot ser un tap de suro o qualsevol altre element que tinguem a casa per poder estampar. I, evidentment, la tinta. En aquest cas, el que farem servir és la goma d'esborrar, però en lloc d'estampar-hi el quadrat llis de la goma, el que he fet ha sigut amb un punxó fer-hi un dibuix a la goma per poder estampar el dibuix i que fos més divertit. En aquest cas he fet un sol. Per poder fer aquest dibuix, per poder estampar i rascar dintre de la goma, podem fer servir un punxó. Pot ser un escuradents, però els escuradents es trenquen fàcilment, simplement hem de vigilar, o pot ser un punxó d'aquests que fan servir també els nens petits per poder punxar i poder fer foradets. Una agulla de cosir llana, qualsevol element que ens vagi bé i que rasqui. Anem a fer el tauler. Agafarem la goma d'esborrar, agafarem la tinta i anirem estampant. Ja tenim estampades 9 vegades el nostre dibuix, el nostre segell, el nostre tap, i ara agafarem el rotulador permanent i marcarem les direccions que es poden posar les 3 peces juntes. Ens assegurarem bé que la tinta estigui seca. I ja tenim fet el nostre tauler. Ara ja només ens queda tenir les pedres ben seques i ja hi podem jugar-hi. Per donar el nostre treball per acabat, en farem un farcell ben fet. Agafarem el cordill que teníem reservat i en farem un paquet. Deixarem un costat del fil més llarg que l'altre. I d'aquest extrem en lligarem una targeteta a la que hi posarem el nom del nostre joc, marro. I ja tenim un regal i un joc ben bonic per poder fer aquest estiu. I si no hem pogut trobar pedres a la vora del riu o en el camí on hem tingut l'oportunitat d'anar-ne a buscar, podem fer servir cartró.
cartró tret de caixes de galetes, de caixes de sabates, de qualsevol caixa que tinguem per casa. Si el cartró és molt prim, el podem enganxar un damunt de l'altre per fer-lo més gruixut. Com més gruixut sigui, més fàcil serà agafar les fitxes. Pintem el cartró de color blanc i a sobre hi dibuixem allò que vulguem. Espero que us hagi agradat molt la manualitat que hem fet avui, una manualitat que es pot convertir en un joc i inclús en un regal per fer qualsevol dia d'aquest estiu. Espero que jugueu molt al marro, us ho passeu molt bé i fins a la propera!